un centenar de persones van acudir a la concentració convocada per PACMA davant del Parlament de Catalunya per demanar la fi dels correbous i les anomenades tientes per a turistes. Hem donat avui el tret de sortida a la campanya Catalunya no vol tauromàquia. És una campanya que hem començat per reclamar que s'acabi la tauromàquia a Catalunya d'una vegada, que en lloc de que regulin les tientes, que es prohibeixin les tientes i també els correbous. Va ser una campanya que vam donar ahir a conèixer, que vam llançar, mitjançant també una nova plataforma de recollida de signatures, i en 12 hores ja teníem recollides més de 2.500 signatures, el qual dona a entendre i ens està donant la raó de que Catalunya realment no vol tauromàquia, que són moltíssims els ciutadans que volen que s'acabi d'una vegada per totes el maltractament animal. La societat catalana està clarament posicionada en contra del maltractament animal i així nosaltres ho farem saber al Parlament. La intenció del Parlament és legalitzar aquests espectacles amb els vedells, consistents a seleccionar en públic aquells amb major bravesa per després ser torejats, la qual cosa suposaria un pas enrere en la història de Catalunya. I el que reclamem és que si els parlamentaris estan prohibint els circs amb animals, si es va prohibir ja el 2010 la tauromàquia, les curses de brau amb mort, ara no té cap mena de sentit que donem un pas enrere. Catalunya és una comunitat autònoma pionera en temes de protecció animal i per tant el que hem de fer és seguir caminant endavant.